El passat cap de setmana es va celebrar a la bonica localitat de Mont-ral del Banc un festival en benefici de les entitats bancàries. Va comptar amb diverses actuacions, tant de tipus humorístics com mags i algun cantant. Davant la proliferació d'actes benèfics destinats a gent del tercer món o a animals en perill d'extinció, l'ANAC, sigles que corresponen a Nosaltres ajudem les caixes, van decidir organitzar un festival benèfic per recollir fons per a entitats com Bankia o Unim, que per culpa de la crisi estan passant mals moments. El festival va comptar amb la col·laboració de diferents músics, humoristes i actors, entre d'altres vinguts d'arreu de la comarca de l'Alt Banc. És conegut que se realitzen al llarg de l'any molts festivals per salvar nens malalts de càncer, gent gran amb Alzheimer, pel tercer món, per Àfrica. Nosaltres fem el primer festival per salvar els bancs, concretament a Bankia, Caixa Galícia, Caixa Nova i tots aquells que puguin venir. Perdoneu. Sí, Botín, què tal? Les prop de 4 hores d'espectacle van permetre recollir 85.920 euros, que s'entregaran a Bankia el proper mes de desembre, perquè els distribueixin com ells considerin més oportú.